visc aquí a Sant Gregori des de fa 8 anys. De fet, estic casat amb una sant gregoriana. La meva procedència és del Verges, sóc empordanès. He estat allà jugant a futbol durant 22 anys entre el que abans era segona i primera regional. Vaig acabar de jugar ara fa 4 anys, el moment en què vaig decidir començar a entrenar, i ara porto 3 anys entrenant el que és el meu poble tota la vida, o portava 3 anys entrenant des del que és el meu poble tota la vida, que és el mateix Verges, no? Ara, aquest any, m'han dit per venir aquí, m'ha fitxat aquí el Sant Gregori, i la veritat és que m'ho agafo amb il·lusió per molts motius. Primer, perquè és el poble on visc. Segona, perquè és el poble de la meva dona. I poder el part més important és on hi tinc la família, on també hi juguen els meus fills. I per mi és un repte il·lusionant, que estic convençudíssim que anirà. Parlar d'objectius sempre crec que se n'ha de tenir, però sempre és difícil. És a dir, si els objectius són pujar, el repte és pujar. L'objectiu per mi ha de ser jugar bé cada dia, és treure el partit endavant cada partit. És el que potser és un tòpic, o segur que és un tòpic, però per mi és un tòpic bastant real, que és que s'ha d'anar partit a partit. Jo conec poquet els jugadors, el que em consta és que són molts bons jugadors i que millors persones. Jo crec que com a entrenador la meva primera obligació és formar un equip, la meva primera obligació és que la gent se senti bé. Aquesta categoria, si som un equip, tenim molt de guanyat. Òbviament, a part de ser un equip, hem de tenir qualitat, que em consta que la tenim. El meu objectiu personal és quedar dalt de tot, i el que els demano als jugadors, més que resultats, és que s'entreguin. Objectiu com l'entitat té? Pues sí, l'objectiu que l'entitat a mi m'ha transmès és pujar. I aquest és l'objectiu amb què jo començo. L'objectiu amb què jo vull transmetre als jugadors és partit a partit, esforç i treball. I jo aquestes coses he vingut a veure el Sant Gregori, perquè ja us dic, fa 8 anys que visc a Sant Gregori. He vingut com a visitant amb el quarta, he vingut a veure el juvenil A, he vingut a veure el primer equip. No en molts partits, perquè no m'era possible baixar, però he vingut 4 o 5 partits. La veritat és que hi ha molta gent a Sant Gregori, hi ha molta gent jugant al Sant Gregori, hi ha molta gent de Girona que porta els seus fills a jugar amb el Sant Gregori. Sant Gregori té la quantitat de gent, les instal·lacions i un potencial per tenir aquest camp ple. Òbviament, jo espero aconseguir un equip, com deia abans, i espero il·lusionar la gent amb l'equip i amb el joc que m'agradaria aconseguir fer. Aleshores, sí, òbviament, jo demano que s'ompli i demano que s'avisqui com el Sant Gregori, com el seu equip. O sigui, que el poble vingui a disfrutar del seu equip, que és el nostre. No, jo el que m'agradaria és transmetre també a la web i poder partir d'aquí a la gent del poble o a la gent que ens pugui veure, que només desitjo que la gent del poble, la directiva, però primer finalment els jugadors, tinguin la meitat d'il·lusió que puc tenir jo formar part d'aquest equip. La veritat és que m'ho prenc amb una il·lusió tremenda i estic convençut, no tinc dubtes, que la cosa irà bé.